mous els blocs de pedra fosca com petites peces de nit. Les remenes fins que encaixen, ordenats sense falles, i componen un forat negre gegantí. Quan acabes la teva obra, t'espolses les mans i les ocultes, que no se'n trobi el rastre, que res no destorbi ni interrompi la perfecta oscuritat del buit.